Hem visitat avui el Conservatori de Música d'aquí de Benicarló, que gràcies al suport que li dona la Diputació i a l'esforç que fa també l'Ajuntament de Benicarló, pues més de 200 xiquets, no només de Benicarló, sinó també de tota la comarca, poden rebre estudis musicals. Estem a l'espera de veure si en un futur immediat la Generalitat Valenciana se pot fer càrrec i entrar dins de lo que és la xarxa de conservatoris, però mentrestant ahí estarem l'Ajuntament de Benicarló i la Diputació per a donar suport a aquests estudiants de música i així anar satisfent una necessitat que tenen, i torno a dir, no només a Benicarló, sinó també a tota la comarca. De la Generalitat, doncs molts passen guanyes que hem cobrat. Només tota l'estructura, sí. I tot... Ningú de fet, només són gràcies. Són gràcies individuals, sempre la meva volta està per aquí. Un jardí que està dins de la...